Bé, en la part de control, a l'equip de govern, Renicient Canals, com a grup municipal, van presentar una sèrie de preguntes eh, dirigides a responsables de cadascuna de les àrees. En primer lloc vam preguntar per la problemàtica dels animals abandonats, una problemàtica que s'agreuja en els mesos d'estiu i que ens ha arribat per diverses vies aquestes queixes, i el regidor de Seguretat Ciutadana ens va respondre que sí que hi ha un protocol per part de l'Ajuntament, que en principi l'Ajuntament es fa càrrec d'aixòs animals i que es porta a un refugi i el cost corre a càrrec de l'Ajuntament. Tot i això, sí que hem vist que ha hagut problemes en estiu perquè en alguns casos no ha sigut del tot així. Després també vam preguntar per l'aplicació de Canals en línia, una aplicació que se n'està fent i se'n va fer un ús no massa bo d'ella, perquè nosaltres vam poder parlar amb els creadors de l'aplicació i ens van explicar que teníem moltes més possibilitats de les que se n'estan fent ús actualment i de les que s'han fet durant el primer any, durant la primera part de l'any, millor dit. L'aplicació està pagada durant tot l'any, doncs, per tant entenem que s'hauria de fer un bon ús d'aquesta ja que l'Ajuntament està pagant aquest cost. Se'ns va respondre que en principi sí que està previst millorar el seu ús, també renovar el seu contracte ja que acaba en desembre de 2015 i que a més estan buscant altres formes per a que la gent pugui participar en el dia a dia del nostre poble i pugui interactuar directament amb l'Ajuntament. Esperem que així siga i esperem que no es quede en una simple resposta a una pregunta i després es quede sense fer. Vam preguntar també sobre una qüestió que nosaltres entenem important, que és l'acte del primer Vítol. Nosaltres entenem que l'acte del primer Vítol és un acte molt emblemàtic, molt simbòlic per a Canals i no creiem que siga adequat que es faça baix la mirada o baix la presència de dos dictadors en la paret com són Franco i Primo de Rivera. Entenem que es poden posar solucions a aquest problema i entenem que l'Ajuntament ha de fer front a aquest problema. No creiem que un Ajuntament progressista pugui permetre que un acte simbòlic i un acte tan important de la nostra festa es faça baix la mirada d'aquestes dues persones. No se'ns va respondre, no se'ns va donar una resposta clara, se'ns va dir que es miraria si es podia fer alguna cosa, però que nosaltres ens vam oferir a participar en tot allò que es vagi a fer en aquesta qüestió, que ens agradaria poder ajudar per a solucionar aquest problema i se'ns va dir que es tindria en compte. Esperem que així siga i que es faci alguna cosa. Després també vam preguntar sobre quina és l'ús que va fer-se del centre jove que està acabant de construir en la zona del Trinquet. En aquest cas no se'ns va respondre massa bé. Veig que no va haver agradat massa la pregunta, perquè no hi havia una resposta clara. Se'ns va dir al fi i al cap, amb no massa bones maneres, que s'anava continuant amb el projecte que ja està del govern anterior, que en principi no s'anava a tocar res, de moment almenys. I per últim vam preguntar també sobre què pensem fer els membres de l'equip de govern en l'assistència a actes religiosos. Nosaltres entenem que un govern progressista, com hem dit abans, no hauria d'assistir en representació institucional als actes religiosos. No és el mateix que una persona vagi en representació pròpia, perquè hi vol anar, que en representació d'una institució. No se'ns va respondre, se'ns va dir que eren qüestions personals, nosaltres repetim, no creiem que siguin qüestions personals en el moment que estàs representant a una institució. Si vas com a persona del poble, com a canalí o canalina, ens pareix perfecte que cadascú siga lliure d'anar als actes que crea convenients, però no com a representants de la institució. Creiem que hi ha una diferència important i que s'ha d'entendre així la diferència. I per últim, en l'apartat de pregs vam demanar que els textos que isquen de l'Ajuntament es revisen i isquen amb certa correcció de gènere. No puguem permetre ja ara per ara que l'ús d'un llenguatge masclista en els textos que ixen de les institucions. Bé, en general no ens va agradar massa l'actitud de l'equip de govern, sobretot en la part de pregs i preguntes, ja que se'ns va tractar amb un cert autoritarisme, un poc com si fórem enemics, i no van haver respostes clares i concises. En molts moments van haver respostes que pareixien mítings i que no responien al que nosaltres havíem preguntat directament, altres no se'ns va contestar exactament el que vam preguntar. Nosaltres ens agradaria que se'ns veguera al grup Reiniciem Canals com un grup que sí està en l'oposició, però que la seva intenció és de col·laborar i participar en el canvi que Canals necessita. Nosaltres volem col·laborar, volem participar, no estem per posar traves al govern,
estem per fiscalitzar, per preguntar, però no anem a posar traves. La nostra intenció és col·laborar i participar. Tot i això, evidentment, com a oposició, criticarem i fiscalitzarem tot allò que no creiem que està fent-se bé. Bé, i abans d'acabar, volíem felicitar de manera especial als xiquets i xiquetes del nostre poble i a tots els col·les, als mestres i a les seues mestres, per l'organització del Correllengua. Ens dona certa satisfacció i orgull veure com els xiquets i xiquetes del nostre poble ixen al carrer per a reivindicar la seva llengua, les seues costums i les seues tradicions en el 9 d'octubre. Bé, i d'aquesta manera ja ens despedim. Moltes gràcies i fins el proper videoblog. Continuem amb el reinici.